Molt bona nit i benvinguts a Temps d'Esports. En el programa d'avui parlarem sobre el València Club de Futbol, qui va guanyar el Celta de Vigo per 2-1, després de patir la primera derrota de la temporada davant el Getafe. Anem a més notícies de la setmana. Dissabte passat es va celebrar el derbi valencià de futbol femení entre València Club de Futbol i Llevant Unió Esportiva a la ciutat esportiva de Paterna. El partit enfrontava el quart i el sisè classificat de la Lliga Iberdrola en un partit on Maripaz va avançar el conjunt local en la primera part. Ja en la segona part, el Llevant remuntaria amb gols de Natàlia Ramos i a l'Arilla de partida doble. En el temps afegit, les jugadores de Jesús Oliva van reduir les distàncies encara que poc quedava ja per fer. L'entrenador del Llevant femení, Andrés Tudela, valora positivament l'estat de forma de l'equip. L'objetivo es seguir en la misma línea. Yo creo que estamos consiguiendo que el equipo funcione y eso tiene que ser nuestro objetivo. Más adelante veremos a ver a qué podemos aspirar, pero en estos momentos intentar ganar cada partido. Esta semana de momento tenemos el Atlético de Madrid y nosotros vamos a ir a por el partido igual que fuimos contra el Valencia. Sabemos que es algo muy complicado, pero oye, vamos a aprovechar esta dinámica que tenemos, esta emoción que es positiva que tienen las jugadoras y afrontar el partido para llevarnos la victoria. El técnico valencianista, Jesús Oliva, ha admès que la derrota els afona en la classificació i que l'única manera de recuperar-se és guanyar el pròxim partit. El Levante consiguiendo la victoria se nos ha puesto a 7 puntos. También pasamos la temporada por lo mismo, estuvimos también a 7 puntos y bueno, ahora es seguir y cambiar la dinámica que sea positiva y ganar el próximo partido que es lo más importante para nosotros. El València s'enfrontarà al Saragossa el pròxim dissabte a les 10:45 a l'estadi Pedro Sancho. Per la seva part, el Llevant rep a l'Atlètic de Madrid, co-líder de la competició, a qui tractarà de guanyar aprofitant la bona dinàmica. El València Club de Futbol va guanyar per 2-1 al Celta de Vigo amb gols de Simone Chacha i Dani Parejo de penal. El partit era tot un repte per al conjunt dirigit per Marcelino García després de patir la primera derrota de la temporada davant el Getafe la jornada anterior. Amb tot, l'equip va saber patir i lluitar per endur-se els 3 punts que l'ajuden a distanciar-se encara més del Sevilla, cinquè classificat. Creo que el primer tiempo ha sido un gran primer tiempo por ambos equipos. Me da la sensación que pudimos haberlo resuelto porque tuvimos algunas ocasiones claras, el Celta también, sobre todo con una gran parada de Neto, pero creo que tuvimos ocasiones, un palo, dos unos contra unos, situaciones muy, muy ventajosas. No cabe ninguna duda que el gol en el segundo tiempo, en el primer minuto, pudo condicionar el desarrollo del mismo y creo que en el tramo final nos volvimos a imponer y logramos una victoria muy importante contra un muy buen equipo, como lo viene demostrando, en clara progresión, y que nos sirve para sumar 3 puntos más. El València Club de Futbol s'enfrontarà a la Societat Deportiva Eibar en Ipurua el pròxim dissabte a les 18:30 hores en l'últim partit de l'any com a visitants. Avui tenim amb nosaltres a Salva Gomis. Bona nit, Salva. Bona nit, Diego. Bueno, era molt important, no?, guanyar este partit, com comentàvem, després d'aixa primera derrota de la temporada, la jornada anterior davant el Getafe en el Coliseu. Sí, era un partit important per als de Marcelino. Al final venies de patir la primera derrota en el Coliseu Alfonso Pérez. També venia un rival difícil com és el Celta, que venia d'empatar-li al Barcelona també en casa. I bueno, doncs el València va saber patir, va saber organitzar un partit en el que per a mi va ser molt superior en la primera part. És veritat que en la segona el Celta té marca ràpid i li costa un poc més a l'equip tornar a dur un poquet la batuta del partit, però aparegué Nacho Gil i el penalti de Parejo i podem sumar aquests 3 punts que són molt importants. Creus que el resultat és just per al partit, per als dos equips? Bueno, tal volta el Celta sí que havia merescut un poquet més, sobretot en la segona part, perquè el València no va estar molt bé, però, bueno, aquesta temporada el València, quan no juga bé, també guanya, i això és l'important. Una de les notícies positives que es va deixar el partit va ser el gol de Simone Zaza, que ho va fer pràcticament tot bé, per almenys en la primera part, en els primers minuts del partit. Sí, Simone està sent un jugador molt important per a Marcelino, per al València. Du ja 10 gols en 15 partits, són xifres que estan a l'altura de Villa, Kempes, jugadors molt importants per a la història i per a la davantera del València i esperem que mantinga aquest nivell durant tota la temporada. Com comentaves, un Nacho Gil que va aixir com a revulsiu i que a poc Marcelino va donant-li més minuts al jove de la Pedrera que va demostrant.
Sí, Nacho, ese es el Nacho Gil que coneguem i que volem veure tots. Un Nacho Gil desequilibrant, incisiu, que quan el partit està lleig, ja ho feia també en el València Mestalla, quan estava lleig el partit apareixia en el pitjor moment i li donava la volta i aportava coses diferents a l'equip i té que donar-li continuïtat a aquest nivell i guanyar-se la confiança de Marcelino. Bueno, Salva, i este València que està patint ara les baixes de Guedes, de Murillo i de Garay, quin d'estos jugadors penses que és el més important? O si és els defenses per una banda, Guedes per l'altra? Bueno, crec que este és el gran deute del València Marcelino, no? Té un 11 inicial de gala i quan falla algun dels jugadors d'aquest 11 es nota, no? Per a mi l'ausència més important és la de Gonzalo Guedes. Per què? Perquè és un jugador diferent, que aporta coses en atac i és, jo crec que, incisiu, té molta velocitat, però també crec que per a Marcelino la baixa més important és la de Murillo, la de Garay, perquè ell, bueno, coneguen-lo, construeix el futbol des de la defensa i per això crec que és més important les defenses. En el cas del partit contra el Celta, una de les jugades determinants del partit va ser aquesta parada de Neto a la cabotada de Iago Aspas. Va ser fonamental, crec jo, per a que el Celta no s'enganxara en aquest moment al partit. Sí, Neto és un gran porter, ho està demostrant a ser el València. Recordem que és un porter que fitxa la Juve per a substituir o per a donar-li relevo a Buffon. És la mala sort que Gianluigi Buffon no té fi, la seva carrera pareix que no té fi. I ara el València està demostrant que és un gran porter i per a mi dona punts tots els partits. El partit davant el Celta que va donar aquest avantatge davant el Sevilla en la classificació. Sí, jo crec que els de Marcelino, el València, és un equip ambiciós i ha de mirar cap amunt en comptes de cap avall. És veritat que quan més distància tingues del quin classificat, com és el Sevilla, que ja li traus 6 punts, doncs millor. Però crec que el València ha de ser incisiu, està en una zona molt bona de la taula i ha de mirar cap amunt, cap al Barcelona, i retallar-li punts perquè al Barcelona i al Madrid i a l'Atlètic de Madrid li venen partits difícils, se tenen que enfrontar entre ells també, està el Clàssico, i ahir ha de perdre punts algun i aprofitar la València. Doncs anem a escoltar, si et pareix, les paraules del capità, de Dani Parejo. Victòria important, veníem de la primera derrota de la temporada. I avui parecia que hi va haver dudes, què cara o què imatge hi va donar el València després de la seva primera derrota. I jo crec que avui és per estar molt satisfecho del equip, del partit, de la intensidad, del compromiso, del compañerismo. Se ha visto un Valencia muy intenso, muy atrevido, desde el primer minuto yendo a por el partido, del minuto 2 hemos tirado con una ocasión al palo, 2 manos a mano, el gol. Yo creo que se ha visto un Valencia atrevido, lo que viene siendo esta temporada Valencia, que quiere jugar, que contraataca, que corre, que va al espacio. Está claro que un jugador no gana un partido, ni 2, ni 3, ni 4, lo ganan los 11, los 3 que tienen la suerte de salir. Hoy los cambios, creo que el míster está bastante acertado, porque estamos en una situación un poco complicada y los cambios nos han dado un plus, nos han dado dinamismo, nos han hecho tener valor, la pelota nos ha hecho contraatacar. La verdad es que muy contentos y bueno, ahí se nota que al final todos somos importantes. Mestalla ha estado increíble, ha estado de 10, nada más llegar al campo muchísima gente en la llegada y bueno, la verdad es que ha sido mucho más fácil todo. Pues como comentaba Dani Parejo, fonamentales els canvis, no? Tant l'elecció com el moment en què Marcelino va donar entrada, sobretot a Santi Mina i a Nacho Gil. Sí, una vegada més. A Marcelino li és tot bé, pareix que està tocat per mà divina i, com ho deia, adiós Parejo. Els canvis Nacho Gil, Santi Mina, foren molt bons revulsius. Nacho Gil provoca aquest penalti i també va saber canviar i introduir a Maximovic, un jugador que li dona un poc més de força al centre del camp, recuperar un parell de pilotes quan l'equip ja estava cansat i crec que aquest és el camí que ha de seguir el València i els jugadors han d'aprofitar aquests minuts. El pròxim partit de València visitarà Ipurua per enfrontar-se a l'Eibar. Quin partit t'esperes? Imagina que complicat perquè l'Eibar és un equip que ve en ratxa, podríem dir, porta 4 partits sense perdre. Bueno, jo previsc o crec que veurem un partit paregut al de Getafe, un partit lleig, un rival dur, un camp no en les millors condicions i són els partits que el València, si vol ser candidat a alguna cosa, ha de guanyar, perquè aquests camps difícils, aquests equips rocosos,
són els que fan perdre punts, ja ho veurem en Getafe, i són els partits que el València pues, deu de guanyar si vol estar ahí dalt. Serà un partit en el que no estarà el davanter Simone Zaza, una baixa prou important per a l'esquema de Marcelino, perquè és un jugador fonamental per ahí. Sí, ara mateix és el nou referència no, del València. És veritat que, bueno, este partit pues, no podrà estar, està sancionat. Té Santi Mina l'oportunitat de tornar a guanyar-se la confiança de Marcelino, de demostrar-li que pot entrar en el 11 inicial, i això és bo per a tot l'equip, perquè si Santi Mina ho aprofita significarà que ha fet algun gol i això és bo per al València. Qui pot tornar per al partit contra l'Eibar és precisament el central que comentàvem abans, Ezequiel Garay. Seria un jugador important no, per a este partit. Sí, sobretot perquè ara mateix sols té dos centrals, està bé Zoy Gómez Paulista i no tens res més, pues, almenys sí que augmentarà la competitivitat de cara al partit, perquè en tres centrals pues, ja li fiques un poc més complicat a l'entrenador triar qual serà la parella titular. A falta de dos partits, Salva, perquè acabe diguem, la primera anada de la Lliga, el València sonen ja noms de jugadors per a fitxar. Un d'ells, com comentaven els companys de Deportes con Julio Insa, és Sandro. Què el pareix este jugador? Bueno, és un davanter de la cantera del Barcelona, un davanter que en el Barcelona no tenia puesto. I és que al Màlaga va fer una molt bona temporada. Ara està en Anglaterra que no juga, està en l'Everton, no té protagonisme. I és un davanter que el València vol i que a Marcelino li agrada. Con lo qual veurem com se dona el mercat d'hivern, però bueno, per a mi és un bon delanter i crec que si ve vindria a sumar. És complicat perquè el sou que té en Anglaterra és molt alt i això seria una de les coses a polir no, en la negociació. Però bueno, crec que és un bon davanter i que faria un bon paper pel València. Pues moltíssimes gràcies, Salva Gomis. Bona nit. Bona nit. Fins així el programa d'avui de Temps Esports. Els esperem demà, així, en 7 Televalència. Bona nit. Thank you.